Esta segona pregunta va en la línia de a veure si pot eixir una altra persona a lluir-se. Preguem al senyor alcalde que intensifique les actuacions mediambientals per tal que millore la qualitat de l'aire, impulsant l'elaboració d'un pla d'actuació que incloga mesures de difusió i conscienciació de la ciutadania, d'acord amb el que demana el Pla Aire 2013-2016 aprovat pel Govern d'Espanya. Gràcies, senyor alcalde. Senyor Romero. Senyor alcalde, senyores i senyors regidors, veïnes i veïns, les administracions autonòmiques o locals són les responsables de medir la qualitat de l'aire i fer-ne els controls oportuns, mentre que correspon a l'Estat elaborar i actualitzar periòdicament els inventaris d'emissions i avaluar la contaminació. Està inclòs en el Pla Aire, a més de ser de sentit comú, que hi ha que prendre mesures quan se superen els nivells establerts com a màxims. No és el cas de la ciutat de Castelló, on en cap cas se superen els nivells establerts per llei i on la qualitat de l'aire és, en la majoria dels punts, excel·lent, quan no bona. Ho recull així l'estudi de la Generalitat d'Avaluació de Qualitat de l'Aire, aglomeració ES 1015 Castelló, del 2012, que conclou que en cap de les estacions de control situades a la ciutat es sobrepassen els nivells permesos. En el nostre cas, un decret estableix que l'òrgan competent en aquesta matèria és la Direcció General de Qualitat Ambiental, la Conselleria d'Infraestructures. L'Ajuntament, sense ser competència directa nostra, sí que tenim una ferma voluntat de contribuir en tot el que puguem per a fer de Castelló una ciutat més sostenible. Per això, des de l'àmbit municipal i també des de l'autonòmic, se porten a terme algunes de les accions recollides en els objectius específics del Pla Aire, com serien la informació al públic general de la qualitat de l'aire en la pàgina de la Generalitat Valenciana. En aquest cas, ho du a terme la pròpia Generalitat, posant a l'abast de la ciutadania les medicions atmosfèriques de diversos punts del terme municipal de Castelló. Incentius sobre el desenvolupament de plans de mobilitat. En el cas de Castelló, com bé saben, estem desenvolupant el Pla de Mobilitat Urbana Sostenible. S'està treballant per establir criteris per a l'adquisició de vehicles ecoeficients. En base al pla de mobilitat mencionat, es regula la velocitat del casc urbà reduint la contaminació. Estem fomentant també les bones pràctiques agrícoles i, en definitiva, per supost, com ja estem fent, que intensificarem les nostres actuacions en matèria mediambiental, reforçarem la nostra col·laboració en altres administracions i adoptarem mesures de difusió de la qualitat de l'aire i de la conscienciació a la ciutadania, per lo que fa a la seva contribució per a una ciutat més saludable. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Romero.